Em dic Neus. L'any 2012 em van diagnosticar un tumor al recte. I per solucionar-ho, la seqüela que em va quedar és una colostomia permanent, per vida. Jo soc presidenta de l'Associació Catalana d'Ostomitzats i el que fem és donar suport i acompanyament a les persones ostomitzades, sigui quina sigui la causa, en el camí a l'adaptació a l'ostomia, perquè es pot viure i es pot tenir una vida rica i plena i activa amb una ostomia. M'hi vaig implicar, des del 2014 sóc la presidenta, perquè a mi m'hagués anat molt bé de compartir amb algú que hagués passat per la mateixa situació i vivència que jo. Jo crec que m'hagués alleugerit o tranquil·litzat davant del futur que m'esperava. El nostre paper fonamental el fem, aquest paper d'acompanyament, mitjançant el voluntariat testimonial. El que fem és compartir la nostra experiència i aleshores jo crec que totes les persones que s'han d'operar càncer o recte, és les pors, les angoixes, els dubtes, trobo que els consulten amb tota tranquil·litat i una mica saben que poden parlar amb algú que ha passat per la mateixa situació que es troba en el xarxa.